Com són Olis és un projecte de l'escola pública que partís d'una aula de música per a intentar que els trets que defineixen la música puguen esdevindre una realitat, no? Que puguen convertir-se. Vull dir, la música és compartir, la música és sentir, és estar amb els companys, és estar ahí, és esforçar-te per a que isca bé un projecte. I la idea de com sonar això, d'alguna forma, és dur això a un màxim exponent, no? Fer-ho el més professional possible, que l'alumnat puga tindre una experiència el més real possible del que és un espectacle musical, a nivell tant de treball, és a dir, el treball a l'aula, el com n'hi ha que treballar, com se treballa, la disciplina, l'estar atents, tot això, tant això, com el que seria l'estar en un espectacle, la forma de comportar-se. Perquè, clar, quan un alumne ha estat ahí en un espectacle, l'ha viscut i sap tot el que costa, quan va a veure en un altre, ho veu uns altres ulls. S'ha convertit en un, com a dir, un espectador actiu, no? Ho valora molt més tot el que està passant. Fonsonades intenta construir ciutadans actius que vulguin implicar-se, que vulguin fer créixer la societat on viuen, des de la música. I això són un poc els valors de Fonsonades. Portem 18 anys. 18 anys va començar com una cosa molt, molt menudeta, que un grapat de profes. Ens vegem un dia a l'any per amb el nostre alumnat poder fer un concert, eixir de l'aula i fer un concert, i a poc aquest grapat de profes va fent-se més gran i més gran, i comencem a dir, i per què no provem això? I per què no fem allò? I a poc, a part de créixer en volum, anem creixent en... Jo ho dic, en la capacitat de creure en el que podem treballar junt amb els nostres alumnes. Del principi, quan cantàvem Obrim pas en partitura, ara que els alumnes fan un musical de memòria, amb coreografies i actuant. És un canvi molt gran, però el canvi sobretot l'hem fet nosaltres professors, perquè l'alumnat sempre ha sabut fer això. I som nosaltres els que a poc anem veient que això es pot fer en ells. I són els que anem creixent gràcies a ells. Volem primer potenciar la convivència. Pensem que la convivència de quan tu eixes fora de casa, creixes. Aleshores, quan eixes fora de casa i convius en gent d'altres pobles, en gent de... estàs creixent. Si això, a més, ho fem amb els valors que implica la música, d'estar fent el mateix que l'altre costat, que tens al costat, no? I el que tens més cap allà, i estar d'alguna forma treballant cooperativament, no? Clar, això és el que penso jo qualsevol profe, qualsevol assignatura hauria de voler. Un aprenentatge cooperatiu completament. A més, si tots no ho fem bé, la cosa no eix bé. Amb la qual cosa tots tenim la responsabilitat, no? Fins i tot el que més li costa té la responsabilitat. I qui més bé li eix també té d'alguna forma la responsabilitat d'ajudar a la resta. No sé, ahir la música és important. Jo crec que hem d'educar en menys papers i més mirades, més mirada a l'alumnat, no? Que tenim dia a dia, més creure en ells, creure en ells i en nosaltres d'alguna forma, no? I que l'educació vagi cap a uns altres talanars, no? Que no són els que nosaltres ens hem educat, una classe on el professor explica, els alumnes atenen i fan la classe i s'acaba i cadascú a casa. Este projecte va més enllà dels 55 minuts d'una aula i de les 4 parets d'una aula. Este projecte són hores i hores i compartir, i al final som companys tots. No n'hi ha la relació profe-alumne, som companys. Una educació oberta i sobretot creativa, podem organitzar aquestes coses. Moltíssimes gràcies, com s'ha de fer tot el que ha de fer. Thank you.
però ja veiem moltes festes de campanya i tot això, fem un concert, fem assajos, coneixem molta gent, fem molta festa, fan per la nit, bueno, pues, activitats, plorem, plorem, plorem molt, xillem, es queden sense veu, és un sentiment, és molt, un sentiment molt gran. I és el nostre últim any i pues, estem molt sentimentoses, no sé si és això, però és igual. I segurament anem a plorar i molt. Se passa molt bonic el resultat final de tots els instituts. És molt emocionant. Deu esforç durant tot l'any. És un gran treball també pels professors i tot. Mira, este any és com criticar, no? O sea, fer saber la política, la filosofia. La filosofia, perquè la volen, és apoyar, apoyar un poquet a la filosofia perquè la volen llevar. Volen reduir-la. La música en valencià. La cooperació entre bueno, alumnes. La educació en valencià. La educació pública també, per a veure la importància que té i tot això. Really? Sí, sí, és una experiència única. Irrepetible. Que jo molt... tornaria a tots els anys. Jo repetiria primer de batxiller per a tornar a vindre, sí. Però com, no sé, repetiria. Vamos, però no... I love you when you sing that song, yeah. I gotta laugh with my clothes, so you're gonna sing the very song. I just wanna know. I com sona això, vale? És una reunió de persones sense conèixer que arriben a conèixer gràcies a la música. És una experiència inolvidable. Única. I molt bonica. I irreemplaçable. La única que es fa molt curt. Perquè, clar, tres dies, això no és res. Dos nits, la gent li costa soltar-se. Tres noches, però bé. Es coneix la gent, promoure la música, els instituts públics... Transmete la cultura gràcies a la música. Expressant-se de totes les formes. I perdre la vergonya. Venim de l'institut i és Violant de Castelldur, de Benicàssim. Com són això, és una activitat musical on es prepara una obra i hi ha ballarins, cantant... És una activitat musical en la que es reuneixen molts instituts, que el passem prou bé i que ens coneixem i ens relacionem tots. És una activitat musical on cantem, ballem i ens passem molt bé, ens relacionem amb altres persones d'altres instituts i etc. Pues relacionar a la gent, passar-ho bé, no sé, passar-ho molt bé. Disfrutar, ensenyar els teus talents. Però són molt pocs dies, molt pocs. Més, volem més dies. Més dies, més.